L'actor de l'ONG Proactiva Open Arms, Òscar Camps, ha celebrat que el Senat italià hagi votat a favor de permetre un judici contra el líder ultradretà de la Lliga, Matteo Salvini. Un tribunal de Palerm ha demanat obrir judici contra Salvini per bloquejar el vaixell d'aquesta organització d'ajuda humanitària amb 150 migrants a bord quan era ell ministre de l'Interior. Ens felicitem i felicitem el Senat italià per haver pres aquesta decisió amb fermesa i que s'apliqui la justícia, i és el que esperem. Que sigui un avís a tots els salvinis que s'acaba la impunitat, que no es poden vulnerar els drets humans, que no es poden vulnerar les convencions internacionals i que no hi ha dret de fer el que s'està fent a les fronteres europees. El Senat italià va donar el vistiplau aquest dijous a retirar la immunitat a Matteo Salvini amb el vot favorable de 149 senadors, pels que 141 va votar en contra. Ara podria anar a judici després que el Tribunal de Ministres de Palerm hagi demanat jutjar-lo per segrest de persones. L'agost del 2019, el llavors ministre va bloquejar durant 20 dies la nau Open Arms amb 150 migrants salvats a la mà. Salvini ha qualificat d'injustícia la decisió i ha defensat que no creu que hagi comès cap delicte. El polític italià afronta un altre procés per un cas similar a Catània per bloquejar un vaixell de la Guàrdia Costanera italiana amb 131 migrants a bord.